Señorita Rosalind Franklin, tenim el grandíssim plaer de poder-li fer aquesta entrevista. Hola, per a mi també és un plaer poder-vos concedir l'entrevista. Sisplau, es podria presentar per a la gent que no la coneix? El meu nom és Rosalind Franklin i sóc una gran científica. Ara començarem amb les preguntes. Què et va animar a començar a estudiar? El meu pare no volia que anés a la universitat, però la meva mare i la meva tia em van ajudar molt en aquest aspecte. Quan vas començar la teva carrera? El 1942 vaig obtenir el meu primer lloc d'ajudant en un organisme dedicat a la investigació del carbó i grafit. Gràcies a aquesta investigació vaig aconseguir fabricar una màscara antigàs. Aquest treball va ser la base del meu doctorat en física i química el 1945 a la Universitat de Cambridge. Creus que si avancessis en el temps tindries més oportunitats? Sí, avui en dia ha canviat molt tot. És més diferent, malgrat que a les dones encara ens queda molt treball. Creus que avui en dia et donarien un Nobel? Jo crec que les dones ens hem de fer sentir començar a desenvolupar-nos, tant les dones científiques com qualsevol altra dona. Ara les coses van canviant, però espero que les dones del futur es facin sentir com nosaltres. Han de ser el crit de les que ja no tindrem veu per reivindicar els nostres drets. Moltes gràcies per la seva entrevista. Ens ha servit molt. Gràcies per poder-me concedir aquesta entrevista tan bonica. M'ha encantat estar aquí amb vosaltres. Fins una altra. Adeu.